I ja està. Gràcies, Teatre Aquitània. A veure, Anexa, ja sabeu que som una productora que hem voltat per molts teatres, hem fet diferents produccions, però mai havíem treballat aquí a l'Aquitània. És per nosaltres una gran satisfacció trepitjar aquest escenari. Bé, us volem parlar de Pecats imperdonables. Aquesta obra la vàrem descobrir al Panamà. En nostres viatges a portar diners negres a Panamà. Los papeles de Pandora, mi amigo. Doncs allà, casualment, amb un productor que té un teatre molt xulo, tenia una obra que es deia Sin perdón por los pecados. I allò que dius, ja que estàs aquí vas a veure el que fan. Clar, era una locura d'espectacle perquè al públic molt panameny li encantava allò que estava veient. Jo estava horroritzat perquè era una obra, allò que es diu políticament incorrecta, tenia tot allò que no s'ha de fer al gust europeu, però els encantava. I jo vaig dir, no, això no podem fer-ho en allà. Però per què no si es fa d'una altra manera? I aleshores vinc cap a Barcelona i li expliquem al Edu Periques que l'Edu és un autor, adaptador, director i amic. Li vam dir, mira, hem vist això, tu creus que podem fer alguna cosa? I ell, evidentment, se li va caure tot el cabell del susto, però va dir, deixa'm-ho pensar. I als dies diu, si li donem totalment la volta a l'espectacle, crec que tenim una bona funció. Doncs vinga, endavant. Aleshores, a nosaltres ens agrada produir espectacles una mica diferents. Anexa, que són els productors del Método Gronholm, pel davant i pel darrere, Els homes de mar, Omami, Confessions, Monólogos de la vagina, tots els espectacles, Pals, Pels, Florido Pensil, tot aquest perfil d'espectacles tenen una anada d'olla a l'hora de la posta en escena, tenen trucs i molt divertits. I ens va agradar la proposta de l'Edu de donar-li la volta com un mitjó. I per allà que vamos. Vàrem començar a assajar la funció per presentar-la en el Teatre Borràs. Va ser uns assajos molt plàcids, sense problemes i amb tots els actors a favor. Amb això els volíem mirar perquè va ser caòtic, tremendo. Ni el director ni els actors sabien què estaven fent, però hi havia una proposta endavant. La vam posar a dalt d'un escenari al poble aquest de Vilanova del Vallès. Els actors que no volien ni sortir a actuar el dia de Vilanova del Vallès. Lo teníamos por contrato, teníamos que hacer. Ah, sí, perquè cobrava. Era un treball sud. I aleshores era impressionant. El públic s'ho passava bé des del minut 1. Avui, ara he vist un assaig barrejat amb comentaris i tot això. Evidentment que dius, vols dir? Doncs sí. I la cara dels actors al final de l'espectacle, veient com el públic dret aplaudien, suposo que ells pensaven, això ho hem fet nosaltres? Que xulo, no? Però això ho vam repetir al Borràs. Vàrem fer tot el muntatge, era el dia 13 de març? Yes. El 12. Era 11 de març, assaig general, també igual, un èxit espectacular, molts riures, anava tot de meravella, i l'endemà es va tancar el món. I nosaltres també. O sigui que pensem,
ai, que m'emociono, que ens fa molta il·lusió presentar l'espectacle, acabar d'ensenyar-lo, perquè és que l'hem assajat, l'hem tingut a punt i no hem pogut gaudir del millor del món de l'espectacle, que és el públic. I aleshores, per això, gràcies a l'Aquitània, que ens ha ofert aquest escenari, estem aquí. Jo només volia explicar una mica aquesta petita aventura i de l'espectacle. Crec que hem de parlar a l'Edu, sembla bé? No, no parli l'Edu. Sí? Edu era? Edu. Si t'acostes aquí, hi quedes més bé, no et dona més. Bueno, Què? ja no estaré allà assegut, perquè així em queda més avall. Arriba, el micro arriba bé. Arriba? Ah, vale. Ja us amb quins productors anem. No seguir, no? Que ja em va bé, però com us vagi bé, si al final és que no sé, jo ho estic gravant amb àudio, segur que ho traurem, amb vídeo no ho sé segur. Vale, perquè ho dic perquè seu aquí al costat, que anirem passant el micro a tothom, no? Sí? Sí, Està bé? perfecte, perfecte. Queda més a l'altura, queda millor. Estiro cable, Sí, sí, tira, tira. Perdoneu, crec que el Toni ha explicat molt bé tot aquest procés d'on venim, que és veritat que va ser un procés un punt caòtic, sobretot perquè veiem que aquella comèdia que ens va caure a les mans de bon inici se li havia de donar una volta forta. I aleshores primer ens va costar assumir que allò que teníem s'havia de sacsejar molt, i després, un cop ho vam assumir, també haig de dir que tot l'equip s'hi va acabar sumant. I aleshores no és fàcil tenir uns actors que hi ha un moment on diuen ai, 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 i després s'hi tiren. I aleshores també s'ha de reconèixer que després, és veritat el que deia el Toni, però després tots hi van entrar, tots va haver-hi una sensació d'equip, vam anar sumant, les escenes anaven arribant d'un dia per l'altre, se les estudiaven, les corregien, és a dir, que va ser un esforç creatiu molt diferent, que si a priori no te l'esperaves, ens va agafar tots una mica per sorpresa. Però després haig de dir, en pro de l'equip, que tothom s'hi va bolcar, i gràcies a això també crec que vam crear una comunió molt maca. I aleshores ara és una companyia molt ben conjuntada, saben ajudar-se molt perquè és una funció que necessita anar molt ràpida, necessita tenir molt de ritme, entres tu aquí, jo vaig allà, surto, llavors entre ells saben ajudar-se molt perquè crec que van passar per aquest trauma. Sabeu que a vegades els traumes ens ajuden a unir-nos més, diguem, no? A part d'això, aquesta comèdia es va interessar perquè tenia un plantejament a Panamà, jo crec que el plantejament el feia servir al final, que era que el públic tria quin final vol. Hi ha 3 possibles i el públic tria. I nosaltres, amb el permís, diguem, i la generositat de l'autor, vam decidir donar-li una volta més a tot això i hem creat una comèdia on el públic tria moltes més coses al llarg de l'espectacle. Per tant, és una comèdia interactiva no només amb un final, que tot és igual i arribes a un final, sinó que pots anar triant més coses. I aleshores ens hem atrevit una mica simulant certes pel·lícules que també estan a les plataformes digitals, que el públic pugui triar quin personatge vols que entris, què vols que passi aquí, què vols que passi en aquest altre moment. I per tant, en diferents llocs, a través del mòbil, és un espectacle on demanem que la gent tregui el mòbil, el faci servir, se li fan unes preguntes amb una pantalla allà, la comèdia no para i els actors reben què és el que el públic els ha demanat per on volen que continuï. Això és un arbre que hem anat construint, amb una certa arquitectura, diguem, dramatúrgica, perquè tampoc no és un arbre infinit, però és un arbre que hem anat construint i crec que posa, o almenys ens dona la sensació amb aquestes 2 proves que hem fet, que posa el públic a un lloc on potser no havia estat, que és el tenir el poder. El públic té la capacitat de posar-te i de fer-te decidir què és el que vol que facis. I això, penso que com a espectador et posa en un lloc molt diferent, perquè si tu preguntes si vols que els actors la propera escena sigui fàcil o els hi sigui complicada, com podeu imaginar, tots són molt cabrons i trien que sigui complicada. I per tant el propi públic ja va triant que aquesta trama es vagi complicant, es vagi complicant i es vagi complicant, i aleshores ells mateixos ho van pair en escena, van rebent aquestes indicacions de per on han d'anar i aquí es va desenvolupant l'obra. D'alguna manera també amb aquesta sensació que voldríem que la gent surti, es trobi i algú hagi vist un dia un final, l'altre un dia hagi vist no sé què i l'altre s'hagi trobat amb no sé què. És una dificultat brutal per ells perquè han d'estar atents. Hi ha un moment on ens permet també interaccionar una mica amb aquesta quarta paret que ens està parlant, que en directe ens està dient volem que passi això,
I a partir d'aquí, aquesta obra que és més tancada es va obrint una mica al públic i es crea molta comunió, perquè li donem el poder, en aquest cas a l'espectador, per poder triar en certs moments cap a on evoluciona. A part d'això, és una comèdia thriller, ens anava molt bé parlar de morts, parlar d'herències, perquè també creiem que era un tema com molt universal. Ja sabeu que els germans no es barallen per l'herència fins que es moren els pares, que aleshores és quan es comencen a barallar, i la comèdia es basa una mica en això, amb aquests germans que necessiten venir a passar aquí una nit de Sant Joan. Per això veieu que fins i tot l'adaptació ens ha permès fer-la molt cap aquí, molt cap a Catalunya. Allà a Panamà passa el Nadal, nosaltres vam decidir que Sant Joan també tenia unes litúrgies, també té una coca de Sant Joan, també té reunir la família, per tant ens anava bé separar-nos aquell Nadal potser més vist. Està ubicada al Delta de l'Ebre, que també em semblava que era una ubicació com molt diferent, com que no s'havia tractat tant, i són personatges tots una mica al límit social, és a dir, que els seus comportaments són personatges normals, però que estan en aquell puntet de... I això fa que la comèdia, amb un ritme d'actuació normal i pujat i una mica alt, no ens calen una actuació massa estracanada, perquè són els propis personatges els que de per se ja estan una mica tocadets o taradets, diguem. I tot això fa que sigui una comèdia que amb les dues proves que deia el Toni que hem fet ens hagi funcionat molt bé. No teníem por a sortir a l'escenari, com diu el Toni, en tenim més ara, perquè estem aquí a l'Aquitània i amb ganes de començar la temporada. Quan ens van parar, estic fotent un rotllo jo, quan ens van parar ens va saber molt de greu, perquè estàvem amb moltes ganes en aquell moment. Crec que en el Borràs estàvem tots com, uau, tenim moltes ganes d'arrencar això i de provar aquest nou invent, com deia el Toni, aquesta comèdia diferent, que és veritat que Nex aposta per aquestes coses que se surten una mica de coses més convencionals, que ens compliquen la vida, que ens donen molta més feina, però també ens agraden molt més i ens ho passem molt bé, tot i que segurament treballem més pel mateix preu. I ara passo el micro a qui vulgueu. Una cosa, amb el que expliqueu, amb aquesta parada per fet alarmant, aquests 7 pecats capitals que teniu aquí recollits, que pel que he pogut veure d'esbós en aquests 5 minuts m'ha frapat, jo crec que li dona un sentit humà en el sentit del feedback, i el que bé apuntava l'Edu, que el públic a vegades queda com un estaquirot mirant una cosa a veure què en venen, i ser ell qui pot vendre alguna cosa o fotre la muletilla en l'actor, ostres, que quan no hi és aquest recurs se la fan entre ells, que allò que li diuen la parada, saps què vull dir? Doncs jo penso que és molt interessant. No sé com ho veieu vosaltres i com heu viscut aquest procés, perquè costa de tenir un marc, però aquest marc ha establert que hi hauria una improvisació, un Stanislavski entremig, no? Le echo la palabra al Miquel. A mi? El Miquel no sap el que és Stanislavski. No, la veritat és que és un joc molt divertit, és un joc que es podria donar inclús quan a escoles diferents d'interpretació. Penso que és un joc que ens obliga a estar molt desperts en tot moment a dalt de l'escenari i que ens permet una interacció amb el públic, i ja de per si en la comèdia sempre existeix, perquè sempre tens aquella tercera finestra oberta d'anar escoltant la respiració del públic i els seus riures per anar-ho col·locant tot correctament, i en aquest cas doncs encara més, no? I no sé què més vols que et digui. I cadascú, com definiríeu el vostre pecat capital dintre de l'obra, si es pot explicar? Sí, si de fet ho posa sota de cadascú de vosaltres... No, jo dic que pel públic i la gent que ho estigui escoltant a la roda de premsa, perquè faci un tastet. No sé, el meu personatge és la ira. No penso dir res més! Jo el meu personatge és l'avarícia
i això, i és un personatge doncs, això, que està molt enamorat de la seva dona sembla que no sé si està molt per ell aparentment, i és un tio que intenta quedar bé amb tothom i aparentment és un personatge que sembla que no tingui res, però bueno, amaga coses com tots. Interessant, molt bé. Jo soc la supèrbia. Tinc aquest flow de la comèdia. El meu personatge l'ha tingut molt difícil des de petit i gràcies a haver treballat aquest egocentrisme ha pogut sobreviure. I si no, el seu pecat és la base de per què ha pogut tirar endavant. S'agafa ell com l'estima el seu pecat. No, ja està, és igual, que quedaria millor tot el rato. Jo soc la mandra, per tant és un personatge molt còmode, perquè parla poc, es vol poc, se li fa batre, està molt bé, seu, escolta, i és còmode realment per mi que això, perquè els he d'observar, i tant en tant diu alguna cosa, no vol fer res, per tant jo obeeixo i faig la mandra. Però li costa molt perquè és un nervi de dona i fer que pari quieta... No cal que ens passem el micro, No, no cal. Ara que ja ho hem fet, doncs jo faig la Chantal i és la luxúria i per definir-la molt breument diríem que li agraden tots els homes tret del seu. No? És una bona definició. O fins i tot el teu. A vegades, aquests dies menys. Vull dir que els dies, a la nit de Sant Joan hi ha d'altres homes que li interessa una miqueta més que el seu. Sí, sense fer spoilers. No cal, jo sóc la Cuca, la cunyada de la Chantal, la dona del Xavier, anava a dir Miquel, que és la Ira, i jo sóc l'Enveja. També és una combinació bastant curiosa, no? De matrimoni, perquè hi ha bastanta explosió. I bé, doncs jo, el personatge és, com bé diu, culo veo, culo quiero. I està tota l'estona, també li hem afegit un punt així com de loser, no? D'aquesta cosa d'envidioso que lo quiere todo, però que en el fons no, d'allò, i la gran majoria l'ignora bastant, no? Cosa que li dona, jo crec, un punt bastant mono al personatge, no sé si la paraula és mono o desgraciat, però intento estimar-me'l i ja està. Jo soc la Gula i l'ajudant de direcció, que això també és una plurifuncionalitat que s'ha inventat anexa per, diríem, matar dos pàjaros d'un tiro. No, per pagar menys. Per pagar menys, jo volia dir més suaument. I res, faig la Gula i en principi, com la cosa graciosa és que menjo molt i soc molt prim, però això d'aquí 3 mesos ho haurem de canviar. Si cada dia em casco 300 quicos i pistatxos i no sé què, potser fotré algun quilet de més. Però només volia dir que tècnicament tot el tema aquest que al principi ens ho plantejàvem com algo molt complicat, al final s'ha resolt molt bé. És una pàgina web, tu pots entrar, és pecats.cat, ho podeu comprovar ara mateix des del vostre mòbil. Llavors, amb les dades del propi mòbil ens funciona, no necessitàvem una red wifi, és molt de pressa, llavors allà s'activa des de dintre amb una petita tablet, activem la pregunta que volem activar en el seu moment. Recollim la quantitat de vots, la nostra regidora sap quina resposta ha guanyat i ens dona una clau interna perquè nosaltres sapiguem cap on tira, quin desenllaç d'escena té cada pregunta. Llavors es reseteja i no obrim la 2 fins que la 2 s'acciona. Això vol dir que si la gent a casa seva, a l'hora exacta, saps, que es fa la pregunta 2, votessin, podríem votar. Ho dic perquè no expliquem que no ens boicotegin les votacions. És un minut concret. És un minut concret i com és teatre cada dia serà diferent, vull dir, serà imprevisible. Llavors només la gent que estigui al teatre ho podrà votar. Ara si podeu agafar el micro, sí? Volia que m'expliquéssiu actualment què ha suposat, perquè potser en quant a memorització i tot això ha estat més complicat perquè hi ha més guió, no?
Qui vulgueu. Sí, mira, ja tens el micro, posa. Estudiar tota l'obra, les parts que són iguals o molt similars, ha estat igual de complicat que qualsevol altra funció que haguem fet. El més complicat, sobretot, són els 3 finals, perquè aquí sí que varia molt, és una diferència molt gran. O sigui, la gent que vingui un dia doncs veurà una funció i potser si tornes l'endemà tornes a veure el mateix final, perquè és el que voti la gent, i això sí que és aleatori. Però nosaltres sí que tenim 3 finals i això ens ho complica molt, els 3 finals ho complica molt. No, i després que és un mateix text... Agafa el micro. Sí? És que ara sí que... Vale. Vale, gràcies. Que no és només un esforç memorístic, és un esforç d'estil, perquè la fem o en sud-americà o en mallorquí, saps? O sigui, hem treballat escenes que són la mateixa des de diferents estils o gèneres. No? Llavors, clar, hem no doblat, però gairebé doblat la feina d'un assaig d'una obra de teatre convencional. Quantes preguntes es fan als espectadors? Són, perdona, 7? 7. Mireu un moment, Carme, m'havies obert el... Un moment, segon, ara tu. No, si no ja m'ho direu després. Sí. 8. Vale, gràcies. Són 8 preguntes, sí. Molt bé. El xulo d'aquestes preguntes és que... Sí, gràcies. El xulo d'aquestes preguntes és que es dona aquella situació fantàstica del teatre, que el públic, com deia l'Edu, té el poder, o sigui, té la informació, però els actors no la tenen i els veus patir per veure quina és la pregunta que el públic decideix. I això, aquesta comunió és meravellosa. Vull dir, en aquests moments és un esclat d'alegria, que el públic s'ho passa d'allò més bé. I és veritat que ells més o menys saben la pregunta, però fan veure que pateixen molt. I això ens encanta, als espectadors. El pecat del Toni és el sadisme. Perdó. El pecat del Toni és el sadisme. I veiem els actors, direm els personatges patint per la trama i els actors patint per la resolució del públic, que ens pot destorotar una mica en funció de què resolgui. Perquè a banda de Panamà, sabeu algun altre lloc on s'hagi fet alguna experiència similar en aquest de tipus tria la teva història però de manera interactiva amb els mòbils o no en teniu constància? No s'ha fet enlloc més perquè no han tingut nassos de repetir aquella producció que era molt sui generis. Nosaltres, com deia abans, som atrevits i hem vist que té moltes possibilitats. El que hem volgut fer és una comèdia, que ningú s'enganyi. Aquí hem vingut a passar-nos-ho bé i hem triat comèdia, thriller, tecnologia, emocions, la gula, els pecats. Hem volgut posar tot dintre del mateix espectacle i crec que ens ha sortit força bé. No sé si algú més vol preguntar. Sí. No, jo també faria un comentari, perquè també hi reflexionava un dia, però bueno, per fer-lo. Que és veritat que els pecats també, no? I el títol ens agrada molt, pecats imperdonables, perquè aquests pecats capitals, més enllà que es puguem tenir identificats i que tots segurament els cometem, perquè anem a enganyar-nos, quan et pares a analitzar i a estudiar una mica, et diuen que l'ésser humà ha arribat on ha arribat perquè són necessaris aquests pecats. Per tant, també hi ha com una volta a aquests pecats, és a dir, l'avarícia ve d'aquella època en què, com que ens costava molt trobar menjar, tots l'apilàvem i en volíem tenir més i en volíem tenir més. La mandra ve de que, escolta'm, si jo no necessito anar a caçar, doncs no anava a caçar i per tant m'estirava i guardava energies. Llavors aquests pecats, de fet, avui en dia els tenim identificats com que són molt dolents si els cometem, però la veritat és que tenen a veure amb la pròpia supervivència de l'espècie. Llavors, no és que hi vulguem entrar, però és veritat que també és un tema que ens fa reflexionar, d'aquesta manera de pecar que al final tots cometem, i tots ells estan d'alguna manera justificats. La ira també té a veure amb certes
maneres de defensa, la luxúria té a veure amb la pròpia reproducció també de la pròpia espècie, l'enveja és perquè per simetria també veiem que si algú està agafant alguna cosa nosaltres també potser ho hem d'agafar i aleshores quan ho tinc resulta que sí que ho necessitava. Per tant, quan els estudies científicament veus que tots els pecats tenen una justificació antropològica, diguem, que no sé per què ho estic explicant, però mira, com me lo sé. No, per lo que tu comentes, Edu, durant la volta al full, sent partíceps al públic, jo crec que els pecats hi són i els tenim tothom. I els fem servir i els utilitzem de diferent manera. Clar, no hem de parlar de pecats que siguin malaltissos, però tothom té penes perdonables o qualsevol. I també es poden sentir reflectits, saps? Llavors, el públic pot triar l'acció o la resposta a la pregunta, a lo millor per alliberar-se del seu. Això és el que ens falta. És un bon eslògan, Estàs pecant últimament, et vols alliberar? Vinga, Clar! Això és potser una mica el que ens falta per veure i el que tenim moltes ganes de veure perquè no hem tingut ocasió. I és això, saber si hi ha certes forces o energies relacionades amb els pecats i amb els comportaments dels pecats que facin que l'obra tendeixi més cap a un costat o més cap a l'altre en funció de les decisions. Nosaltres, com bé deia el Jofre, tot això està per darrere tecnològicament molt ben apamat i per tant tenim els tant % de totes les votacions. És veritat que no tothom vota, perquè hi ha gent que diu, escolta, una mica decideixin la gent de la resta d'espectadors i el que sigui està bé, però nosaltres sabem que un 82% ha triat això i un tant % ha triat l'altre. Per tant, sabem exactament cada una d'elles. Llavors, quan portem un temps, jo crec que serà interessant també saber analitzar si potser al final de l'avarícia surt més vegades que al final de... Estaria bé que amb aquest treball de camp que teniu ja, hi ha aquestes respostes i quan ja tingueu, i que sigui un èxit, i que duri, i que tingueu unes conclusions, fer alguna cosa amb elles. Doncs mira, els convoquem d'aquí un any i mig, en cartell, el mateix dia, quin dia som avui? Divendres, si us va bé, i us ho expliquem. Bueno, encantats. Quina durada té? Sobre 1 hora i mitja. Sí. Depèn del final. Depèn del final, però som obsessius, no jo com a director, sinó tots amb el ritme. Per tant, és una d'aquelles comèdies que va molt picada i per tant està sobre l'hora i mitja. És una cosa que no paro de matxacar-los i de picar-la. I per tant anem a una d'aquestes comèdies que és molt frenètica, que et passen moltes coses en 1 hora i mitja, que també són les comèdies que a vegades ens agrada veure, no? Aquelles que van molt ràpides. I és una d'aquestes, són 9 escenes, més els finals, més les possibles variacions, però tot ha d'anar, diguem, com molt picadet. Serà una de les primeres obres on no es demanarà al públic que s'apagui el mòbil, sinó que únicament es denunciï. Llavors no sé si això, com els actors, de que vegin la gent pendent de la pantalla, els pot despistar una mica. Mira, jo crec, però, que sabent-ho, ja ho tens, ja està. El Coco ja se't programa amb que veuràs llumetes i veuràs Nosferatus. Que és això, i so, no, però és que és veritat, o sigui, et destaruta quan saps que allò no hauria de passar, però quan ja n'ets conscient que això ha de passar, tu ja et poses el xip i tira milles, saps? A veure, espero que ningú es posi a xerrar, que això també sí que et despista, no? Però, tot i així, també és una cosa que igual hauries d'estar atent perquè segurament un comentarà l'altre. He votat esto i he votat l'altre. Però ja està votat, els moments de votació. Exacte, a més és això, al final acabaran formant part també del propi ritme de la funció. Si algú mira el WhatsApp en el moment que no s'ha de votar, llavors sí que li veurem la cara. Llavors sí que es convertirà en un Nosferatu. Perquè en el moment que ho decideixen vosaltres us quedeu parats? No. L'escena continua, i tal, hi ha un dels actors que mira i és com, vale. Hi ha un actor concret, hi ha altres que són, com hem dit, d'un idioma, un estil. Clar, o sigui, les 8 són molt diferents. Algunes afecten només a 2 persones, altres a tots de cop, llavors la funció d'això el necessites? Sí, bueno... Tornaré a començar. No, o sigui, la cara només ha destacat del que heu dit fragments, vull dir que no passa res. Clar, però això.
també com acabeu aquesta indicació, que és un regidor? Clar, no hi ha una manera clau, que sempre ho farem així. Depèn de la pregunta, depèn de si afecta només l'acting d'un actor, el codi dels 8, o un moment en concret de dues persones. Clar, ens anem apanyant sobre la marxa. Sabem totes les variables que hi ha, sabem què haurem de fer més o menys a cada moment, hi ha el moment de puteig del públic, com diu el Toni, i en funció de tot juguem. Hi ha vegades que, nosaltres a vegades veurem la pantalla també, és a dir, que hi ha algun moment que nosaltres sabrem la resposta, si estem a escena no ens la dirà la regidora, sinó que la veureu vosaltres en pantalla. Ho veurem en pantalla, sí, i aquest és el moment, crec, preferit del Toni Balaguer, que és quan ho descobreixes a l'escenari. Perquè en pantalla que es veu com a resposta, el percentatge de cada resposta? Excepte al final sí que el públic votarà al final, però fins que no el vegin no sabran quin final han triat. És l'única resposta que no es projectarà al final, sí, no? Sí. Els percentatges els presentem al final de tot, de cada pregunta, però quan de pregunta en pregunta el que veus només és quina resposta ha sigut la majoritària, la guanyadora. Molt bé, gràcies. Amics, no us volem entretenir massa més. Si teniu preguntes, aquests actors estaven assajant, els hem interromput, no sabíem que veníem aquí a fer parla de premsa. Alguns de vosaltres ens ha demanat fer algunes fotografies, amb l'habilitat i experiència que tenen aquests senyors. Ara podríem fer una mica fotopose, foto arregladilla, perquè quedi un poco mona. Us sembla bé per vosaltres? Tu m'havies